Ai, perdona, però no puc parar a petar la xerrada. Has de comprar cargols i em tanquen la ferreteria. Estàs aprenent català? Et costa parlar-lo quan vas a comprar? Vols participar en les rutes lingüístiques pels establiments col·laboradors de la ciutat? Vine al Servei de Català i inscreu-t'hi. Demana-ho en català, també.